L'art és un llenguatge que ens permet expressar, sentir, mostrar i mostrar-nos. I així ho hem fet al llarg de la història, descobrint noves tècniques i estils artístics. L'impressionisme és un d'aquests moviments que forma part de l'art modern i ens ofereix la possibilitat d'endinsar-nos i expressar-nos amb un llenguatge artístic concret. Aquest moviment, definit principalment per la pintura, neix a França l'últim quart del segle XIX, el 1860, i va marcar un abans i un després en l'art tal i com era conegut. Els pintors van començar a crear a partir de pinzellades de colors vius i barrejats, deixant de banda, en certa manera, els detalls precisos d'allò que pintaven per centrar-se, en major mesura, en les impressions que els causava aquell paisatge o situació que volien plasmar. Va començar a cobrar importància la inspiració i el contacte amb la natura en la creació de les obres. Es tenia la mirada posada en la captació de la llum que afecta els objectes i es preferia pintar a l'aire lliure diferents objectes, paisatges i situacions d'un moment concret, captar l'essència del moment efímer. Segur que coneixeu diferents autors i autores representatives d'aquest moviment. Claude Monet i el seu sol naixent, La nit estrellada de Van Gogh, Berthe Morisot i el mirall de la psique, La terrassa de Sèvres de Marie Bracquemont i molts més.